Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu. Un vídeo on analitzarem alguns dels jugadors que ara mateix estan sense equip i quines poden ser les seves millors destinacions. Així que som-hi, comencem. I ho fem amb Joan Usai, l'exjugador d'equips com la Reial Societat o el Manchester United. Es troba sense equip als seus 27 anys i és una molt bona opció de compra per qualsevol club que vulgui aspirar a coses importants. Ha sonat molt pel Nàpols, també va sonar fins i tot pel Barça, però sembla que el seu destí finalment serà Itàlia, on amb el Nàpols intentarà competir per la Sèrie A. Continuem amb justament un jugador que se n'ha anat del Nàpols amb 35 anys, també belga, Dries Mertens. Tot apunta que el jugador belga se n'anirà a la MLS, encara no sap l'equip. Es creu que potser el Los Angeles Galaxy pot ser un bon destí per ell, juntament amb Gareth Bale, Chiellini, etc. Tot i que encara no sap de ben segur a quin equip acabarà jugant i es troba ara mateix lliure en el mercat. Continuem amb un dels màxims golejadors de la història del futbol, Luis Suárez, que també als seus 35 anys es troba sense equip, ha acabat contracte amb l'Atlètic de Madrid i tot i fer 2 temporades força acceptables, sobretot la primera, el club colchonero no l'ha renovat i ara mateix es troba sense equip. Ha sonat Itàlia, ha sonat fins i tot l'Ajax, ha sonat River Plate. Veurem a quin equip acaba finalment el Charrúa uruguaià. Continuem amb un jugador que és molt bona opció de mercat, jo crec. 30 anys, és Isco Alarcón. Ha sonat tant per Betis com per Sevilla, jo crec que pot ser un bon destí. És un jugador que, tot i les seves males temporades aquests últims anys, és un jugador amb molta qualitat. Al final només cal recordar com jugava l'any 2017 i tot s'ha anat deixant, però és un jugador encara recuperable i amb una edat, igual que Joan Usai, molt i molt bona per seguir jugant a futbol. El que no té una edat molt bona però sí que vol seguir per arribar al Mundial és Dani Alves, que després de no renovar amb el Barça s'està entregant a diferents clubs. Hi ha ofertes molt esbojarrades, ha arribat a sonar el Girona, Mallorca, Valladolid, Fiorentina. Molts equips han sonat per Dani Alves, que el seu objectiu és intentar arribar al Mundial i jugar el seu últim Mundial i després segurament retirar-se amb 39 anys que ja té. I un altre brasiler que s'està oferint a molts clubs però de moment no està trobant el seu destí ideal és Marcelo, l'ex del Madrid. Cal recordar, Marcelo i Dani Alves, els dos millors laterals del món fa 5 anys, ara oferint-se a clubs de nivell força baix, com podrien arribar a ser el Valladolid, etc. Jo em vaig arribar a il·lusionar quan vaig sentir aquests noms per equips com el Valladolid, al ser Ronaldo Nazario el propietari, però tot sembla que el destí està o a Brasil o poder a Itàlia. Continuem amb un golejador, també Charrúa, company de Luis Suárez, els dos delanters uruguaians ara mateix lliures en el mercat. És Edinson Cavani, que ha quedat lliure amb el Manchester United. És un jugador que ofereix un molt bon rendiment. La passada temporada era el delanter titular del United i es creu que pot arribar a Boca, etc. També bastant per intentar arribar al Mundial, tot i que cal recordar ja que grans delanters uruguaians al Mundial tindran la competència amb Darwin Núñez. Continuem amb Cesc Fàbregas, 35 anys, jugador que ve del Mónaco i que té pinta que pot acabar a Las Palmas. Aquests dies ha estat entrenant a la ciutat esportiva Joan Gamper juntament amb Luis Suárez per estar a to per quan vingui algun equip a fitxar-lo. Es creu, com dèiem, que pot anar juntament amb Vitolo a Las Palmas de Gran Canària per seguir aquí a Espanya. I no ens movem d'Espanya. Un altre espanyol és Juan Mata, als 34 anys, ha deixat el Manchester United, se li ha acabat el contracte, el club anglès no l'ha volgut renovar i es troba sense equip. Es creu que Real Societat o Betis podrien estar interessats, tot i que equips italians com la Fiorentina, etc., s'estan interessant molt i molt per l'ex del Manchester United, que sembla que acabarà o a Itàlia o tornant a Espanya. I un jugador jove, relativament, de 30 anys, Cristian Tello, l'ex del Barça, també es troba sense equip. Ha acabat el seu contracte amb el Betis després de guanyar la Copa del Rei i ser un jugador força important
el club no l'ha volgut renovar per culpa de la seva falta econòmica i ha quedat lliure i és una molt bona opció de mercat per qualsevol equip que estigui buscant fons d'armari. Pot ser un jugador molt i molt interessant. I després tenim un autèntic jugador que jo m'he sorprès molt al veure'l, que és Zagadou, que és una de les estrelles del futur del Borussia Dortmund. No ha acabat de funcionar i als seus 23 anys està sense equip. És un delanter veloç, molt corpulent, amb molta altura, que podria anar molt i molt bé per un equip que estigui buscant alguna opció econòmica per fitxar. És un molt bon jugador amb una sortida de pilota força neta i molt bo al cos a cos. Continuem amb un altre central també molt en forma, de fet titular amb la selecció belga, Denayer, ex del Olympique de Lió, que als seus 27 anys ha quedat lliure, ja que el club lionès no l'ha volgut renovar, i això també obre un ventall d'oportunitats per equips que ha estat sonant per equips de la Premier, equips de zona mitja-baixa, com per exemple Everton, etc., que se l'estan rifant i pot ser un gran fitxatge. Igual que un altre jugador de la Premier, Lingard, ex del West Ham i Manchester United, jugador que era titular amb la selecció anglesa al 2018 al Mundial, ha quedat lliure als seus 29 anys. També una molt bona opció de mercat fitxar Jesse Lingard, que és un jugador amb molta qualitat i tot i estar lliure és un jugador molt i molt net en el futbol i que pot ser una bona opció per a algun club gran. Ha sonat de fet per equips com l'Arsenal, etc. I un dels que sí que és delanter gran, de fet titular amb la selecció italiana, on acumula molts minuts i on va guanyar l'Eurocopa fa cosa d'un any, Belotti, ex del Torino, no ha renovat amb el club juventí i és una molt bona opció si s'està buscant un golejador low cost als seus 28 anys. I amb un any més, 29, Aurier també ha quedat lliure després de jugar a equips com el Tottenham o el PSG. L'última temporada l'ha jugat al Villarreal, que el va firmar tan sols per un any i ha decidit no renovar el jugador costa-marfileny, que està lliure i és una força bona opció de mercat. Diem, encara no ha arribat als 30 anys, ho farà al desembre. És un jugador molt ràpid, molt veloç, tot i que a vegades força despistat en les seves feines defensives. Si us ha agradat el vídeo, deixeu el vostre like i subscriveu-vos al canal i recordeu, sortiu i disfruteu!